La nit d'emprenedoria s'ha convertit en una cita clau per als empresaris, professionals i emprenedors de Cardedeu. És l'oportunitat perfecta per compartir i intercanviar les experiències i coneixements adquirits durant els anys de trajectòria dels seus respectius negocis. L'objectiu és fer una sessió que respongui a dubtes que els emprenedors ens estan fent arribar. I després hi ha la segona part, no? El networking, que mitjançant el sopar doncs, és una manera doncs, que els emprenedors puguin establir contacte amb altres emprenedors i a partir d'aquí doncs, moltes vegades surten oportunitats de negoci. No? El debat d'enguany s'ha centrat en descobrir les habilitats i aptituds comunicatives de l'emprenedoria, tot responent a les preguntes què, qui i com. Ha estat un espai dedicat a la retroalimentació on els participants han pogut compartir les seves tècniques i anècdotes i aprendre'n de les dels altres. Això ha estat possible gràcies, un cop més, a la iniciativa del Centre de Suport Empresarial i Tècnic de Cardedeu. Treballem molt amb emprenedors i emprenedores, no tant la seva idea de negoci, sinó especialment com l'han de comunicar. De fet, ens ocupa moltíssim el que passin a l'acció de seguida, a que no teoritzin sobre la seva idea ni sobre el pla de negoci, sinó que passin al mercat directament a contrastar i a construir el seu discurs. És només mitjançant la pràctica que arribo a trobar la manera de comunicar que em sigui útil. El com l'empresari ven el producte o el servei és clau per a garantir el seu èxit, però quant d'important és? Per a l'emprenedor Francesc Font, l'èxit està en que el projecte sigui de qualitat i saber transmetre-ho als altres. Una vegada sentia parlar un inversor que posava a casa Fernando Alonso quan estava a Ferrari, no? Que deia el millor pilot amb un mal cotxe. No? Doncs és el mateix, necessites un bon cotxe i necessites un bon pilot. Per tant, et diria 50-50, o sigui, és clau un bon equip però també és clau un bon projecte. Un sopar networking a la Sala Sarau ha donat per tancada una nova nit dedicada exclusivament a l'emprenedoria.